Bona tarda a tothom. Hola, ara sí. Sí, en primer lloc voldria aprofitar l'ocasió per donar les gràcies als membres d'aquesta taula per l'assistència a aquest simpòsium. Aquest primer debat, d'alguna manera, té l'objectiu de donar veu a diferents professionals sanitaris que, d'alguna manera, comparteixen el fet que, en menor o major mesura, la seva activitat professional està vinculada a les anàlisis prop del pacient. Nosaltres tindrem el repte, per tant, de posar sobre la taula temes relacionats amb les anàlisis, amb aquest tipus d'anàlisis, si bé alguns d'aquests temes, com veureu, són temes principals de posteriors debat. Nosaltres, però, ho farem des d'un punt de vista pràctic i des d'una realitat que a vegades els especialistes de laboratori no sempre coneixem de primera mà. Aprofito també l'ocasió per recordar-vos que al públic podeu participar activament, ja sigui amb alçada o fins i tot fent servir el Twitter. No sé si... No, ara no us veu, em veig jo només. Doncs tenim un hashtag que podeu utilitzar per fer-nos les preguntes. Bé, i sense més, si de cas comencem per les presentacions dels ponents. Comptem amb la presència del doctor Joan Carles Souto. Ell és cap clínic de la secció de diagnòstic, tractament i investigació de trombofília de la unitat d'hemostàsia i trombosi de l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau de Barcelona. Benvingut. El doctor Souto és pioner en mètodes d'autocontrol de la teràpia anticoagulant oral i amb una llarga experiència en aquest camp i nombroses publicacions científiques que així ho avalen. A la seva dreta hi és la senyora Mercè Barau, farmacèutica i vocal del Col·legi de Farmacèutics de Barcelona. Benvinguda. La senyora Barau ens oferirà la seva experiència i el seu punt de vista en relació al paper que juguen les anàlisis a prop del pacient a l'oficina de farmàcia, complementant aquesta activitat farmacèutica que s'hi du a terme. Tot seguit hi és el doctor Serrat. Ell és adjunt a la direcció mèdica de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Benvingut. El doctor Serrat, a més, ha estat gerent fins fa ben poc del Centre Integral de Salut Cotxeres i podrà oferir-nos la seva experiència en relació a la implantació de diferents anàlisis a prop del pacient com a element d'ajut al diagnòstic en un centre de demanda assistencial de complexitat mitja i baixa, com és el CUAP de Cotxeres de Barcelona. A continuació, els presento la doctora Margarita Morandini. Ella és coordinadora de Point of Care al Laboratori de Patologia del Centre Sanitari Santa Maria degli Angeli. És així? Benvinguda a Barcelona. La doctora Morandini ens oferirà la seva experiència com a coordinadora en temes de gestió d'integració de diferents laboratoris i centres sanitaris perifèrics associats o vinculats a un laboratori central. I finalment tinc el gust de presentar-vos també el doctor Sabater. Ell és cap del Servei d'Anestesiologia i Reanimació de l'Hospital Universitari de Bellvitge, de l'Hospitalet. Benvingut. Ell ens explicarà quina ha estat la seva experiència o quina és la seva realitat vinculada a les anàlisis a prop del pacient des d'un escenari, el quiròfan, on suposo que no només es valora la celeritat dels resultats, sinó també que potser se'n pot fer un ús que permeti fins i tot adequar quina és o optimitzar l'activitat transfusional. Bé, doncs fetes les presentacions, si us sembla, comencem pròpiament amb el debat. I els proposo una primera pregunta que trasllado a tots els membres de la taula, que penso que a més pot fins i tot donar-vos l'oportunitat d'exemplificar quina és la vostra vinculació i quina és la relació amb aquest tipus d'anàlisi relacionat amb la vostra activitat professional. Si us sembla, podríem començar fins i tot per ordre de presentació. Li dono la veu al doctor Souto. Quina seria la principal bondat o benefici del fet de disposar d'aquest tipus d'anàlisis en el seu entorn professional? Moltes gràcies i bones tardes. Bueno, jo en realitat només puc parlar dels aparells de point of care relacionats amb el control del temps
de protrombina, amb els coagulòmetres portàtils que estan molt vinculats amb el control del tractament amb anticoagulants orals, amb antivitamines K. La meva experiència va començar l'any 2000-2001, o sigui, ja tenim 15 anys d'experiència, i en el nostre hospital hem sigut pioners a Espanya intentant implementar massivament la tecnologia de l'autocontrol del tractament anticoagulant, una mica seguint l'estela de ja fa 30 anys de la gent que es controla el sucre, no?, dels diabètics. La nostra experiència és excel·lent. Ara mateix tenim a Sant Pau, després de 14 anys d'utilització de la tecnologia, tenim més de 700 pacients que es fan autocontrol i no en tenim més, perquè en podríem tindre més de la meitat dels nostres pacients anticoagulats, que són vora 8.000. Tranquil·lament la meitat podrien estar en autocontrol si no fos per obstacles de tipus burocràtic, econòmic o inclús polític, no? Però tenim una mostra de 700 que jo suposo que és la més gran que hi ha a Espanya. Si ens comparem amb els països europeus que estan més desenvolupats en aquest terreny, Alemanya, Dinamarca, Holanda, Noruega, encara és una cosa minoritària, però si ens comparem amb el nostre entorn, som un petit exemple de que la viabilitat clínica de l'autocontrol del tractament anticoagulant és una cosa molt fàcil, molt eficaç i amb uns resultats clínics que, si voleu, més endavant ja detallarem, excel·lents. Bàsicament, la meva experiència està relacionada amb aquesta implementació en els darrers 10 anys a l'Hospital de Sant Pau. Molt bé, gràcies. Si li sembla, senyora Barau? Bueno, jo aquí potser sóc la més estranya, no? Allò de dir, què hace una mujer como yo en un sitio como este? Bueno, penso que l'oficina de farmàcia té un paper important en diverses vessants. Amb la vessant cribatge, jo penso que hi ha una sèrie de gent que no se sent usuària o no se sent especialment malalta com per accedir a el que poden ser els hospitals, els CAPs, i en canvi sí li és accessible a la farmàcia per fer-se això, un sucre si no se l'ha fet mai o fins i tot davant determinades demandes de medicament, com pot ser per un mal de gola, per unes amigdalitis, una demanda d'antibiòtic, ajudar a fer-li veure que l'antibiòtic no és l'adequat per ell o que sí, necessita un antibiòtic i per tant se n'ha d'anar al metge. I després pel seguiment, jo penso fins i tot amb el que explicava el doctor Souto, no? amb posologies de medicacions complexes, jo crec que la farmàcia hi té un paper a fer. I té un paper a fer perquè molta gent és capaç de fer un autocontrol, però molta gent, jo tinc l'oficina de farmàcia molt propera, no? Però dintre l'àrea d'influència de Sant Pau, i les dues persones que estaven amb autocontrol venien a la farmàcia reafirmada tant en tant si ho feien bé i si el resultat era el correcte. Gràcies, doctor Serrat, sisplau. Sí, bona tarda. Una mica per centrar les característiques del projecte o de l'entorn que jo podria explicar aquí, del cas nostre, dir que en l'any 2011, el desembre del 2010, teníem un compromís amb el CatSalut, la nostra institució, de posar en marxa un dispositiu en l'àmbit d'atenció primària, per tant, no dintre d'un hospital, sinó dintre d'un territori comunitari, un dispositiu d'atenció a les urgències obert 24 hores, per tant, era un dispositiu proper a la població perquè era desplaçat de l'hospital i, per tant, eren els mateixos barris on es generava la demanda. I el compromís amb el CatSalut en aquell moment era de dotar-lo d'un poder resolutiu que com a mínim havia de garantir, entre altres coses, disposar d'un laboratori d'urgències les 24 hores del dia. Jo personalment, jo soc metge de família, dedicat a la gestió, i tampoc coneixia en aquell moment, no?, les possibilitats que oferia la tecnologia. I en el context nostre, a més, era un centre que s'obria de nou, per tant, era un personal nou, sense experiència en aquest àmbit, en el qual volíem, a més, que el maneig del processat de les mostres fos fet pel mateix staff d'infermeria del servei del CUAP. Significava també un canvi, no?, amb el sentit que comentava l'Esther Solà abans. I en un context que ja pressuposàvem que en un servei d'urgències d'atenció primària hi havia una certa rotació de professionals, per tant, amb un requeriment de formació continuada més o menys mantingut.
En aquest context, nosaltres vam fer uns plecs de públics per aconseguir la contractació d'un dispositiu que donés resposta a això, juntament també amb l'analítica de rutina pròpia del centre d'atenció primària del mateix projecte, i demanàvem, per tant, un petitori, en aquest cas en l'analítica d'urgències adequat per un servei d'urgències d'atenció primària, un petitori que vam fer amb la directora d'atenció primària una mica a mida, no? Demanàvem que fos una interacció amable, que fos fàcilment manegable pel staff d'infermeria del servei d'urgències, que ens donés una resposta ràpida, que tinguéssim el resultat de les analítiques molt ràpidament, perquè si no ens podria congestionar el servei. Demanàvem que fos amb un control de qualitat òptim. En la carta als Reis, en el plex del concurs públic, anaven demanant totes aquestes coses, que fossin amb uns costos assumibles, que el resultat s'integrés dintre de la història clínica electrònica del pacient col·locat en el lloc que li corresponia cronològicament amb el reste d'analítica de rutina d'aquell mateix pacient que se li havia fet en l'àmbit d'atenció primària en altres moments, que ocupés un espai més o menys reduït i que, a més, tot això es pogués resoldre molt a prop del lloc de l'assistència, no? I la sorpresa perquè no érem avasats en aquestes tecnologies, va ser el fet de que una aplicació, una tecnologia, un dispositiu que era un dispositiu integrat de diversos perifèrics integrats tots amb una mateixa andròmina, no? Donava resposta a tot això, i inclús la institució que va guanyar la licitació ens deia, no, inclús té mobilitat, no? La mobilitat nosaltres no la necessitàvem com a requisit. Bueno, doncs la sorpresa agradable va ser que, doncs, podem explicar a dia d'avui una experiència d'èxit que donava resposta en aquesta primera carta als Reis que vam fer en aquests plecs de concurs públic. D'acord, gràcies. Doctora Morandini, sisplau. Bona tarda i moltes gràcies per la invitació. Gràcies a vostè. Thank you very much for inviting me in this round table. And before answering the question, I would like to say something about the work environment where I had my work. And it is a hospital point of care network. But I will say something before, a short overview of the laboratory work. It is structured as an aggregation of departments that are the hub clinical pathology with four spoke labs in other local hospitals, microbiology and virology. We have also allergy and clinical immunology, cytogenetics and molecular biology, and pathology. The professionals are 85 biomedical scientists and technologists, 20 medical doctors, 14 biologists, 20 nurses as phlebotomists and for ambulatory care activities, 20 clerical employees for secretariat and administrative activities. The presidio ospedaliero of the azienda per l'assistenza sanitaria numero 5 in Friuli Occidentale, the previous AOSMA, azienda Santa Maria degli Angeli, is one of the three general hospitals in the region, in Friuli Venezia Giulia region. It has 850 beds and is located in five buildings with an average distance of 20-30 minutes. It is located in the northeast of Italy in Friuli Venezia Giulia. Our EES5 has about 1,800 employees. And clinical laboratory, the laboratory of clinical pathology at the hub hospitals, runs about 4 million of tests per year, 1 million for inpatient and 3 million for outpatient, accepted in the hospital setting, in the spoke hospital setting, and in the network of peripheral phlebotomy sites. The lab is structured in a core lab open space with the Siemens lab cells that carries out more than 90% of the tests.
And there are also some specialty laboratories such as urinalysis, toxicology, pharmacology, proteins, and so on. The core lab is scheduled on 24-hour basis for 7 days activities per week. And there are two groups of technologists. One covers a 12-hour shift, and the other covers 24 hours. All of them manage start and routine tests. The 24-hour group manages the point-of-care network for remote control and assistance, for reagent supply, QC surveillance, and manages the help desk for technical and non-technical operators, and also the consultation center for pre-examination, examination, and post-examination information and interpretation. The POC system in our environment has been thought as a part of the laboratory, parallel and connected to the central laboratory with only one governance, as the laboratory medicine area. And about the main advantage for the POCT device and our work, they are to give the shorter time frame of therapeutic intervention, because the hub laboratory couldn't give an adequate response to emergency room, ECU, NCU operating rooms, and to obviate the absence of two labs in two spoke hospitals, and providing the faster results in the emergency rooms. Gracias. Thank you. Finalment, vostè, doctor Sabater. Bona tarda. Jo, la meva experiència en point of care va començar fa molts anys. Jo no parlo de les experiències col·lectives del grup d'anestesiòlegs en àrea quirúrgica en relació a cirurgia cardíaca o en relació al control de l'heparina en la circulació extracorpòria, que això ja és molt clàssic, ni tampoc amb el que és la valoració de la bioquímica intraoperatòria o postoperatòria, que també és una situació bastant clàssica i que ja no em referiré. La meva experiència comença l'any 97 amb trombolesografia, una trombolesografia rudimentària, però que ens va ensenyar molt. És a dir, el punt més important va ser que van començar a entendre una mica l'hemostasi de coagulació amb els procediments quirúrgics més rellevants, com és el trasplantament hepàtic o la cirurgia cardiovascular. I justament utilitzant una tècnica que el laboratori havia relativament postergat o rebutjat parcialment, com és la valoració general de la formació del coai. Posteriorment, aquella tècnica una mica rudimentària, perquè era molt manual, que la vam aconseguir a través d'una beca en concret, no provista per el centre hospitalari, ens va fer servir per, com ja he dit anteriorment, a entendre una mica tot aquest mecanisme i a reduir d'una manera clara la transfusió sanguínia en aquests procediments. Se'ns va espatllar aquell aparell, no van tenir reposició i posteriorment hem tornat a incorporar a l'àrea d'urgències, reanimació d'urgències i l'àrea de quirúrgica, doncs també la tècnica de la tromboelastrometria en aquest cas, una tècnica una mica diferent, en el fons és el mateix que la tromboelastografia, però que ens serveix per guiar el tractament d'aquests pacients, especialment amb productes de reposició de l'hemostasi de coagulació. I, bueno, és una experiència positiva. D'acord, gràcies. Penso que ha quedat una mica aquí presentades quines poden ser les bondats en diferents escenaris, per tant, de l'ús d'aquest tipus d'anàlisi. No obstant, m'agradaria preguntar-los, i potser començaré per vostè, doctora Morandini, si vostè, com a especialista del laboratori, em refereixo, si en el cas de les anàlisis prop del pacient, a vegades no poden trobar a faltar algunes de les prestacions que són convencionals, d'altra banda, o activitats habituals del laboratori clínic, com per exemple l'emissió d'un informe de resultats, on a vegades no només es proporcionen els resultats de les mesures realitzades, sinó que poden haver-hi fins i tot informacions addicionals com els valors de referència o fins i tot comentaris interpretatius, o per exemple en el tema de la intercomunicació d'aquests resultats, en aquest cas amb un sistema informàtic del laboratori, per exemple.
Quina és la seva experiència en aquest sentit, ja que m'imagino que ha de ser clau poder disposar d'aquesta interconnexió de resultats dels diferents centres? So we don't have difference from the result becoming from the POCT device and in lab instrument, because all the devices are interconnected with two middleware, because we have blood gas analyzer. We have, if you like, I can explain what the compose of the our instrumentation is. If so, or maybe només later. Només un resum, sisplau. Ecco. Sí. And we have some blood gas analyzer, and in the hospital settings of in the hub hospital, and we have also in the spoke lab. Spoke hospitals as like blood gas analyzer, and we have also three point of care station in the emergency room, and this is very particular because we have yes, blood gas analyzer and hematology analyzer for troponin, CRP, and D-dimer. And for the biochemistry, and we selected some tests. This selection of tests became for an audit with the clinician, and they selected creatinine, alanine transferase, bilirubin, and... D'alguna manera entenc que, malgrat la gran infraestructura que tenen, ha estat prioritari la connexió de tots aquests equips. És així, no? Yes, all those results becoming of this device are managed by this middleware, and the middleware is connected to the LIS and directly connected for the, in the electronic healthcare system. So no results are loose because the patient is very well identified, the sample is very well identified, and we are the traceability of all the process, and we guarantee the reliability of the results and sure the security of the correct results to the correct patient. This is a big network because we have a lot of instruments, yes, more than 30 instruments connected. And the same results are managed as the POCT result as the lab results, with the same quality and the same quality and assurance. Clar. Yes. Entenc que això és més senzill quan d'alguna manera es veu des de la perspectiva d'un laboratori clínic en el que estem més o menys acostumats a fer aquesta tasca. Però des del punt de vista, per exemple, on els usuaris són els pacients, i li trasllado la pregunta al doctor Souto, m'imagino que ha de ser també important no només que el pacient pugui efectivament realitzar aquesta mesura, sinó que potser també és interessant que el clínic d'alguna manera pugui revisar aquests resultats. Vostès ho tenen solucionat, aquest, podríem dir, problema? Sí, una de les preocupacions principals quan vam començar a desenvolupar els models d'autocontrol del síndrome, no? dels cumarínics, va ser la gestió de la informació. I amb el pas del temps vam descobrir que tenia una gran virtualitat, però sobretot pedagògica, no? En el model de gestió point of care de la teràpia anticoagulant amb antivitamines K, hi ha dos grans models, un que es coneix amb terminologia saxona com patient self-testing, que ell aprèn a fer servir la maquineta i obtenir el resultat, no? La INR, i després aquest resultat és traspassat a un metge que és qui dosifica. Però després hi ha l'altre model, que és el que nosaltres des del primer moment vam defensar, que és el patient self-management, en el que ell no només obtenia el resultat, sinó que també sap dosificar-se, que és el model més bo, perquè vam comprovar de seguida, i s'ha vist bastament al llarg del món, que entre els dos models hi ha uns resultats clínics completament diferents en quant a l'endpoint últim, que és la disminució de complicacions greus, tromboembòliques o hemorràgiques.
mentre que quan el pacient fa patient self-testing només obtenim els mateixos resultats que quan ho fa una tercera persona, en aquest cas un metge. Quan els pacients fan self-management, que ells mateixos aprenen a dosificar-se, que no és difícil que ho aprenguin, però ho han d'aprendre, llavors això va acompanyat d'uns resultats clínics espectaculars. Una reducció de complicacions greus, que són les que de veritat importen i són molt costoses tant humanament com econòmicament, a menys de la tercera part. Especialment això es veu sobretot en els pacients protèsics, que són els més perillosos, els que porten pròtesis valvulars. Bueno, doncs, nosaltres vam veure que gestionar la informació, que quedés emmagatzemada, ni que sigui en un diari manual, que és el model amb el que van començar els companys alemanys als anys 90 a fer-ho, té una capacitat pedagògica molt gran, perquè el pacient és conscient, el pacient passa a fer-se controls cada setmana i ell mateix és capaç de veure com ho fa, si ho fa bé o no, i d'estimular-se a fer-ho millor. I és tot plegat això, aquesta implicació completa del pacient, gestionant la informació, emmagatzemant-la, posant-la en un diari, que porta els resultats clínics tan espectaculars. Els aparells que fan l'INR, els coagulòmetres portàtils, també emmagatzemen els resultats i nosaltres a l'hospital el que fem és periòdicament els buidem. I fins i tot hem anat un pas més enllà amb uns models privats de gestió del control de tractament anticoagulant en el que jo he pogut col·laborar. Hem aconseguit que els pacients via internet entrin cada setmana els resultats en una base de dades on tenen un password i aquesta base de dades l'han fet accessible als diferents professionals. És a dir, quan tu aconsegueixes que el pacient cada setmana es faci un control, posi el resultat en una base de dades, el seu password personal, posi la dosificació que ell decideix, de manera que després la pots anar seguint, ell pot accedir en aquesta base de dades, però també els seus metges responsables clínics en diferents llocs d'Espanya poden accedir a una mateixa base de dades centralitzades. El que vull dir, per no enrotllar-me massa, és que tota aquesta gestió correcta i fàcil de la informació clínica ens ha fet veure nosaltres que és fonamental, no tant perquè tu controlis la informació, sinó per la formació del pacient que directament està relacionada amb l'endpoint últim, que és la disminució de complicacions. Llavors, des d'aquest punt de vista, per a nosaltres és bàsic gestionar els resultats. D'acord, gràcies. I per acabar amb aquest tema, si li sembla, senyora Barau, ens podria explicar quina és la situació a l'oficina de farmàcia quan es realitzen aquests tipus d'anàlisis? Bueno, jo crec que és un dels punts febles que hauríem de millorar, perquè jo crec que és imprescindible que d'alguna manera, sempre i quan el pacient ho autoritzi, això pogués entrar dintre de la base de dades dels centres de salut. Barceloneta, per exemple, tenia una prova pilot on quan les farmàcies mesuraven des de la pressió arterial fins al sucre, ho podien entrar a la base de dades del CAP, perquè si no també estem malgastant una mica recursos. Diu, m'ho faig aquí, m'ho faig allà i ho fem més enllà. Per tant, jo crec que és un punt feble que tenim en aquest sentit, però també aquest punt feble ajuda per aquest primer pas que després que ara, doncs, això, un sucre una mica alterat, pues, si després s'ha de fer una glicosilada o un perfil lipídic en el cas d'un colesterol, o fins i tot quan des de la farmàcia es fa l'UVIH, que no donem un resultat de positiu o negatiu, sinó de reactiu, després es confirma a l'hospital i sí que d'alguna manera el tens enterat ja aquella persona que estava fora del sistema, lentes el sistema. Però jo crec que és un punt que d'alguna manera l'hem de reforçar. D'acord, gràcies. Com veureu, intentarem tocar temes molt transversals en les anàlisis a prop del pacient. Vull dir que, tot i que intento seguir un fil argumental, potser anem passant d'un tema a un altre i disculpeu doncs, que us faci ballar una mica el cap en aquest sentit. Canviant una mica de tema, de fet, ara, volia parlar sobre la introducció dels dispositius en aquests diferents escenaris que estem d'alguna manera plantejant. Moltes vegades aquests dispositius i instruments que permeten aquest tipus d'anàlisis venen de la mà de la pròpia indústria del diagnòstic in vitro, ja sigui perquè d'alguna manera s'adelanten a detectar aquestes necessitats en diferents entorns o bé senzillament per una estratègia comercial. No obstant això, a vegades succeeix o passa amb coordinació amb un laboratori. I en aquest sentit m'agradaria preguntar-li i adreçar-li la pregunta al doctor Serrat sobre què en pensa d'aquesta conveniència, d'aquesta coordinació entre el laboratori i la indústria o el fabricant que quedi implicat. Sí, en el cas del CoAP Cotxeres, nosaltres vam
com comentava abans, vam fer uns plecs per procedir a una contractació pública i, per tant, sense adonar-nos-en, vam caure en un model en el qual apostàvem, sense adonar-nos-en, sense ser molt conscients, expressament, perquè hi hagués un laboratori, un servei de laboratori al darrere que recolzés aquest equipament, no? Que donés el coneixement d'aquest equipament. I va ser una conseqüència, diguem-ne, derivada automàtica o col·lateral del model de contractació que vam fer, no? Sí que en molt poc temps ens va ser evident que el que hi hagués un laboratori que per connexió remota i també per alguna activitat presencial donés suport en aquest equipament aportava un valor transcendent important en el resultat final, no? Després de pocs dies vam veure claríssimament, vam veure clar que un laboratori que dona suport en el coneixement i a la prestació del processat de mostres en aquest àmbit d'urgències ens aportava beneficis en l'àmbit, podríem dir, del control en general del sistema, especialment del control en quant a valorar les necessitats assistencials del propi dispositiu del QAP, en quant a validar els resultats, en quant al control del propi procés en el sentit de gestió d'alarmes, de resultats doncs, improbables o impossibles alguna vegada, no? En valorar els informes d'errors i hi ha tot un procés, tot un procediment de validació acordat, sistemàtic, diari, que es fa de manera remota, que permet endreçar totes aquestes incidències, tots aquests avisos i alarmes que el genera el sistema, no? I en general doncs, asseguren també el control de qualitat, no? A part d'aquest àmbit més de control, és evident que tindre un laboratori al darrere dona suport, i en el cas nostre ha sigut molt evident, suport en els clínics, en el seguiment, no? En el control de seguiment de l'activitat, en l'àmbit de formació continuada, no només en l'arrencada, sinó penseu que hi ha un recanvi de professionals i també hi ha un canvi a vegades de procediment que cal una pauta continuada de formació, eh? Llavors també aquesta formació està recolzada per aquest laboratori que hi ha al darrere. Tot el tema de procedimentació de tot el processat de mostres, assessorament general d'aspectes clínics vinculats al laboratori i també no només en aquest àmbit de control i de suport als clínics, sinó també en l'àmbit de connexió, de la integració. Abans parlaven de la importància doncs, de que entressin les dades a la història clínica, doncs en el cas nostre s'integren absolutament en la història clínica d'atenció primària i en el cas nostre sí que es marquen que la procedència és una procedència d'un aparell POC. I el clínic ho llegeix, té consciència de que aquella analítica deriva d'un equipament proper al pacient. I finalment, el laboratori evidentment dona un suport a tasques de coordinació genèriques, com pot ser amb el proveïdor tecnològic o càlcul d'estocs, i molt excepcionalment, crec que només l'hem utilitzat una vegada, inclús en un cas d'avaria extrema del sistema o de la xarxa, de caiguda de la xarxa, doncs el tindre un laboratori al darrere que té obert remotament en un hospital de la ciutat de Barcelona 24 hores, doncs en una ocasió que recordem hem enviat mostres per poder fer el circuit B quan ha caigut a la xarxa, no? Vull dir, garanteix també coses d'aquestes ja més en escenaris més extrems. Per tant, diríem que tot aquest recull, no? De funcions que donen seguretat, qualitat i suport en el procediment i en els clínics, a nosaltres ens ha sigut molt evident. Jo crec que hi ha un debat, no? De sobre si els laboratoris han de recolzar o han de donar paraigües o no han de donar paraigües en aquest tipus d'equipaments. Cada sortir aquí. Sí, jo crec que és, al meu entendre, és bàsic. Sí, sí. Com dèiem, és una realitat aquesta. En determinades ocasions la indústria doncs, facilita la disposició d'aquests equips juntament, com dèiem, de la mà d'un laboratori referent. La realitat és que a vegades es produeix aquesta circumstància i a vegades no. I m'imagino que és el seu cas, doctor Sabater, no? La introducció del tromboelastograma, m'imagino que, com deia vostè, doncs, igual va anar vinculada a aquesta beca i per pròpia iniciativa segurament del seu servei.
Des d'aquest punt de vista, vostè troba que aquesta vinculació amb la indústria, que entenc que suporta o li ofereix algun tipus de recolzament, malgrat tot, li considera que és suficient o ja li està bé? Bueno, experiència personal, i en aquest cas jo crec que totes les persones que en el món hospitalari s'han vinculat amb algun tipus de control de la mostressa coagulació directament sobre el pacient, ha sigut basada principalment en un cert voluntarisme del professional, perquè li faltava una manca de coneixement per una banda i una presa de decisions necessària immediata, no? Les situacions més habituals, més comuns, que requerien aquesta presa de decisió estan relacionades, doncs, amb malalts que estaven amb un sagnat agut, bé a l'àrea d'urgències o bé a l'àrea quirúrgica o l'àrea de reanimació, atenció crítica. El que ha passat ha sigut que d'alguna manera altra la indústria relacionada amb aquest cas concret ha anat florint d'una manera lenta i amb molt interès en vincular els professionals. Per què? Perquè d'alguna manera altra això anava lligat habitualment amb una metodologia diferent de correcció de mostressa i coagulació. En aquest cas, per ficar un exemple, ens trobem que indirectament el consum de fibrinogen s'ha multiplicat per molt i de fet és un problema per moltes farmàcies de molts hospitals, i en canvi hi ha molt poca evidència científica. I l'evidència científica s'hauria d'anar adquirint a base de vincular el que és els resultats amb les valoracions que fem amb les proves a peu de pacient, amb les proves de laboratori una mica més afinades en quant a la mostressa de coagulació del que tenim en aquest moment, i probablement aquí hi ha un canvi a realitzar dintre del que és la qualitat o la profunditat amb l'anàlisi de les proves en relació a la clínica i l'aplicació clínica d'aquests tractaments, no? I aquesta és una gran oportunitat i una gran mancança, i de fet en aquest moment jo crec que representa un dels problemes assistencials, n'hi ha molts més, però en quant en el maneig hospitalari. Jo crec que em sembla que en el nostre hospital, l'Hospital de Bellvitge, em sembla que el fibrinogen ja està dintre dels 10 primers fàrmacs consumits, i probablement amb molt poca evidència però molt probablement també amb molt poca informació del resultat, i tant sigui per tromboelastometria o sigui per proves de detecció directes de fibrinogen, que també tenen les seves limitacions, no? La qual aquí hi ha un gran camp que jo crec que hi hauria d'haver-hi algun tipus de triple vinculació. Per una banda, és un problema sanitari, crec que a nivell de l'estat espanyol, amb la qual diríem les estructures d'organismes que faciliten el suport per a realitzar estudis ben dissenyats haurien de veure com una oportunitat i favorir aquests estudis que es puguin presentar com un dels mecanismes importants d'atenció de la salut, per una banda. Per altra banda, la indústria jo crec que pot afavorir molt facilitant anar una mica més enllà en quant a les proves diagnòstiques i en quant a la correlació que pugui haver entre les diverses proves diagnòstiques, i el clínic, perquè d'alguna manera cada dia coneixem alguna cosa més, cada dia estem treballant més en aquesta línia de posar evidència a allò que estem fent. Està clar, una mica abans ho comentàvem, que la indústria a vegades s'adelanta a detectar aquestes necessitats i a vegades doncs, el laboratori o l'acompanya, o a vegades no té ocasió tampoc. D'altra banda, i tocant ara un altre tema relacionat amb les anàlisis, a prop del pacient, m'agradaria parlar dels professionals o bé dels malalts, és a dir, dels usuaris en última instància que fan servir aquest tipus d'equips, no? Parlem de professionals sanitaris o malalts, com en el cas del doctor Souto, que a priori són aliens al maneig habitual d'instruments de laboratori. M'imagino que en aquest sentit la formació d'aquests usuaris ha de ser determinant. Podríeu explicar l'experiència, quina inversió cal fer sobre aquests usuaris per tenir un èxit interessant amb aquest tipus d'anàlisis? Qui vulgui participar, recordo que el públic també podria participar. Bàsicament, amb el point of care dels fàrmacs antivitamina K, tenim dos tipus d'usuaris, que són el personal sanitari, bàsicament infermeria, que sap utilitzar l'aparell, que és francament molt fàcil,
I després tenim els pacients quan entrem en la modalitat amb el qual es van dissenyar aquests aparells ja fa més de 20 anys, que és aprendre a fer servir l'aparell, obtenir el resultat, no? Obtenir la mostra de sang, processar-ho amb la tira reactiva i interpretar el resultat. Fixeu-vos que l'autocontrol dels antivitamines K es va pensar inicialment perquè ho fessin els pacients i s'ha pervertit el model. Diguem que la tecnologia és tan fiable, els resultats són tan fiables a nivell clínic, jo... Algo que potser en el sector dels bioquímics, els analistes, preocupa molt, que és la metodologia, jo sempre l'he deixat enrere, ja. Jo vaig al resultat clínic perquè sempre, des de que vam començar l'any 2000 a fer-ho, la fiabilitat era molt gran, la correlació amb el resultat del laboratori central era enorme, els aparells són molt fiables. No? Llavors, el problema fonamental és ensenyar, ensinistrar al pacient a interpretar el resultat i a prendre les decisions clíniques, més que a utilitzar-ho, perquè és francament tan fàcil. En les nostres estadístiques, més del 60 o 70% de la població anticoagulada és perfectament capaç de fer servir els coagulòmetres portàtils amb un mínim ensinistrament, que bàsicament són un parell de sessions d'hora i mitja, dues hores cadascuna, inclús fet amb petits grups de 4 o 5 pacients. Els resultats des del principi que ens hi van posar van ser tan bons que això ja no ho hem tingut en compte mai més. I fixeu-vos que la perversió és que avui... Potser el 80 o el 90% del control dels antivitamines K que s'està fent a Espanya s'està fent amb tecnologia point of care. Per què? Pues perquè, malauradament, segons el meu parer, la tecnologia point of care no està fent el que hauria de fer, que és autocontrol dels pacients al domicili per una gran majoria de pacients, sinó que això és encara absolutament minoritari, però el control convencional als hospitals de tercer nivell, comarcals, als ambulatoris, als CAPs, on sigui, s'està fent potser el 80% amb la tecnologia point of care. Llavors, en aquest punt, l'únic que cal és ensinistrar el personal sanitari, bàsicament infermeria, que és molt fàcil, i en el cas del desitjable ús d'aquesta tecnologia, que és en mans dels pacients, doncs s'ha de fer una formació mínimament clínica i una formació del pacient perquè sigui capaç de dosificar la teràpia en funció del resultat. Però en qualsevol cas és molt fàcil, tant en cas dels usuaris dels equips mèdics com en el cas dels pacients. Llavors, és inevitable passar per aquí, però no suposa un hàndicap. Nosaltres des del primer minut d'aquest partit, ja fa 15 anys, va ser una cosa que agradablement vam comprovar que no era un obstacle. Al contrari. No era un obstacle, però no obstant això el consideràvem com un element principal, entenc, perquè tinguéssiu els beneficis que teniu ara en el seguiment d'aquests pacients. No, és un element principal, però el missatge és que és molt fàcil. Exacte. Sí que és un element principal, indispensable, inexcusable, però que no cal fer un màster. No, una cosa no, que en molt poc temps, amb personal mínimament format, som capaços d'ensinistrar molta gent. Perdoneu, el micro, podríeu apropar-lo aquí, sisplau? Aquí davant. Gràcies. Hola, bona tarda. M'agradaria preguntar-li al doctor Sol. Tu dius que aquests aparells són molt fàcils de manejar i tal, però quina gestió es fa del seu manteniment? Hi ha algun tipus de gestió de manteniment de cara als pacients que el tenen a casa seva? I hi ha algun tipus de... de protocol d'actuació en cas de que s'espatllin o com pot detectar el pacient de que realment no li està donant un resultat erroni? Sí, hi ha un mínim protocol. Primer s'ha de dir que des del meu punt de vista i tal com nosaltres ho hem muntat sempre a l'Hospital de Sant Pau, tot pacient que s'autocontrola ha de tenir darrere un equip. No és ell deixat de la mà de Déu, és un equip especialitzat, en aquest cas en teràpia anticoagulant, que li doni recolzament continu. El que vam comprovar és que aquest recolzament ha de ser inicial i és molt fàcil i després els pacients volen sols. Llavors, els pacients que estan amb autocontrol, cada 6 mesos o cada 12 mesos passen un control clínic i després a demanda quan necessiten qualsevol gestió clínica per fer una pauta pont, una cirurgia o el que sigui. Però només el manteniment metodològic o tecnològic és un control anual en el qual porten els aparells, els testem en paral·lel, els aparells tenen uns sistemes de control, posem un reactiu, no sé què. I el millor d'aquesta tecnologia, en la meva experiència, és que la bona tecnologia, com amb tot, hi ha millor tecnologia que d'altra, però la que fem servir nosaltres, que procurem que sigui la més fiable de totes, té una cosa molt bona, que és que l'aparell, quan dona un resultat, és molt fiable, i si no, no en dona. Vull dir, se pot espatllar i pot donar un error, però llavors el pacient no pot prendre cap decisió perquè allò s'ha espatllat. Llavors, això ens dona molta seguretat, perquè quan dona un resultat,
el resultat és tan fiable com el que et donaria un laboratori central ben calibrat i ben controlat. Sí, no, és que nosaltres com a laboratori moltes vegades, bueno, em sembla que el que en dius poso una mica no, o sigui, a vegades em sobta o d'això és de que diguis això, perquè saps què passa? Que a vegades nosaltres al laboratori la millor un resultat que és, per exemple, doncs hauria de ser patològic, és normal i a la millor és culpa de per exemple, d'un pipeteig erroni, no? I això nosaltres és una de les coses que més ens preocupa a vegades al laboratori, no? Llavors, no sé, m'expliquessis més això que dius, que si dona resultat és correcte, això és així. Sí, sí, és així, és a dir, si tu fas un pipeteig correcte... Però si fas un pipeteig que no és correcte, no, però què passarà? Els coagulòmetres actuals, els que fem servir ja fa força anys, si la presa de la mostra no és correcta, si la conservació de la tira no és correcta, si el que tu vulguis, preanalític o analític, senzillament dona un error. Llavors el pacient, que és el que ha de prendre una decisió clínica en funció del resultat, no la pot prendre. I el que ha de fer és o repetir, o posar-se en contacte amb el seu centre, o veure què passa. Però el resultat, quan te'l dona, la nostra experiència, home, no hi ha res absolutament cert, però dirien el 99% dels casos, el resultat te'l pots creure. I si hi ha un error, doncs, llavors no hi ha resultat i és la manera més tranquil·litzadora per al professional de que les decisions se prenguin en funció d'una dada biològica correcta. D'acord, gràcies. Li dono la paraula al doctor Sabater. Bueno, primer de tot, d'acord amb el doctor Souto, perquè quan utilitzes una tecnologia l'error es reconeix bé i llavors es pot repetir o hauria de ser una tecnologia que es pugui repetir i no prendre decisions en funció de que hi ha hagut un error tècnic. No, jo em volia referir especialment a com la formació. No? No és senzill formar la gent. Llavors aquí hi ha diversos models, no sé quin és el model que tenen en aquest hospital d'Itàlia. El model pel professional directament implicat en la presa de decisions, que és el que tenim nosaltres, és l'anestesiòleg qui fa la prova i qui pren la decisió i qui valora el resultat, el model de tenir algú de laboratori que està ficat a dintre de l'entorn i llavors aquest algú en certa mesura garanteix una certa qualitat en quant al que no hi hagi errors, però d'alguna manera també fiques algun element dintre d'un entorn que, baix el punt de vista de funcionament, és una mica més complex a vegades perquè s'ha de cobrir 24 hores, 365 dies a l'any, però també simplifica la formació. No? Nosaltres som un equip molt ampli i sé d'altres centres que ha fracassat la tècnica justament perquè el personal no ha volgut fer-ho o ha tingut un fracàs de formació. No? Però nosaltres hem aconseguit, sent un equip ampli, que hi hagi doncs, un col·lectiu important de persones del servei que són capaços de realitzar la tècnica i realitzar-la amb una certa qualitat. Aquest és un dels temes que una mica més endavant m'agradaria tractar, sobre qui fa realment la tècnica i si pot haver-hi una certa polèmica en si la vol assumir o no la vol assumir. No? Però seguint amb el tema de la formació, perquè penso que realment és un tema important i potser li adreço de nou la pregunta ara a la doctora Morandini, és suficient potser fer una única formació o a vegades és interessant reformar, reciclar el personal implicat en aquestes tècniques? És a dir, cal fer aquesta inversió d'una manera a llarg termini o es pot fer en un únic moment puntual? Yes, the training, the education and the training of the POC operate users are very, very important. But before introducing a POC device, it's important to do a very strong education and training in the labs operator because they are the group that assist and train all the user, the clinic user. And it is important also the support of the industry specialist in this phase, in this part, in this step. And the industry is very prone to give this kind of support, very strong support.
And in our situation, our point of care experience, I must say that we have a POC committee. And this is very important because this is a multidisciplinary equipe that works, and we work together with all the part of the clinics, from the engineering and from all the medical doctors and all the keep present in the hospital. And we support them, we work with them. And also with the nurses. Nurses are very important because they they collaborate very well with the laboratory equipe in training, in education, and in training. When you introduce, in our experience, when we had introduced a new POCT system, the labs made a mentorship for about 3 months because the network was very big and a lot of users to train. And the training, we train, retrain these the users every year, and we check the level and the quality of the information they had, and for the pre-analytic, pre-examination, examination, post-examination steps and phase, and also over the management of the abnormality of the results, and also for the troubleshooting or the problem of the device. And as I say, we have a 24 hours monitor and support for all the network. And in our register, we have in RapidCom. RapidCom is a middleware, and inside we have monitored also all the operators that use the devices. And so we can retrain very easily and in a very in time and timing also. Gràcies. M'imagino que, evidentment, l'escenari farà que aquesta formació sigui més o menys complicada en funció de la complexitat. Vull dir que segurament vostè ha d'intervenir més en aquests processos de formació perquè la seva infraestructura és molt més gran i tenen molts més dispositius. Vull dir que hi ha d'invertir-hi més ocasions de formació segurament que quan ho podem concretar amb un únic dispositiu, doncs, com en el cas dels pacients del doctor Souto, en el que potser només ensenyar-li a un pacient el maneig d'un equip en concret doncs requereix una inversió menor. Però una mica tornant al tema que d'alguna manera proposava el doctor Sabater, i és que ha trobat un cert rebuig a vegades altres centres potser en el fet d'assumir aquesta tasca de, parlo en concret del personal d'infermeria, sobre la realització de les anàlisis, i per tant traient un tema que pot ser una mica polèmic, si voleu, és, m'agradaria traslladar a la taula què em pensa sobre el fet de que aquests usuaris, que a priori són aliens al laboratori clínic, doncs facin les anàlisis. És a dir, i poso un exemple, històricament en el laboratori, d'alguna manera, part dels professionals que hi treballaven eren diplomats en infermeria. Aquests professionals sanitaris han estat d'alguna manera sent substituïts per professionals tècnics. Clar, els escenaris ara del point of care d'alguna manera planteja la inversa, és a dir, realitzar les anàlisis a capçalera del pacient d'alguna manera fa gairebé obligat que sigui el personal d'infermeria qui assumeixi aquesta responsabilitat. Llavors, resumint, des d'aquest punt de vista, vostès com veuen aquestes anàlisis a prop del pacient? Com una amenaça, intrusisme professional, o bé, per al contrari, com deia una mica la doctora Morandini, com una oportunitat de constituir equips multidisciplinaris? Qui vulgui. Començo jo mateix? Sí, vostè mateix.
A veure, jo parlo des de la perspectiva potser de no expert en l'àmbit de laboratori, sinó més en l'àmbit de gestió i l'àmbit clínic. Jo diria que el sistema de salut el que té obligació és de fer les coses ben fetes i per tant en el terreny de les analítiques doncs que el resultat sigui fiable, precís i adequat i que estigui ben indicat. No? Per tant, l'obligació de les institucions i dels professionals és garantir un resultat adient. No? I en aquest sentit, jo diria que a mi em preocupa relativament poc, personalment, si ho fa un col·lectiu d'infermeria o fa un col·lectiu de tècnic. Entenc, i sense conèixer els fonaments del debat, entenc que el ressorgiment de tècnics segurament respon a una inquietud d'eficiència de les institucions per un tema salarial. No? Evidentment, els tècnics tenen un nivell salarial inferior al col·lectiu d'infermeria. En el cas del CUAP Cotxeres, com que cal, per garantir la sostenibilitat del sistema, cal que ho faci l'estaf, i entenent que les analítiques per al tema de reactius, o pel motiu que sigui pel propi equipament, les analítiques d'urgències resoltes a través d'un POC per si mateixes són una mica més cares de cost, tenen un cost una mica més elevat. D'això en parlarem. Aquest cost, evidentment, per les institucions, i això ho hem viscut a Cotxeres d'una manera molt clara, queda minimitzat pel fet de que no has de dedicar una persona a operar l'equipament, sinó que ho gestiona el mateix staff d'infermeria, com us comentava abans. No? I en aquest sentit, diguem-ne, l'optimització, tant des del punt de vista, sobretot des del punt de vista funcional, depèn de que el volum d'analítiques sigui tingui una dimensió que no faci que distorsioni el treball assistencial d'aquell professional d'infermeria. És a dir, aquell professional d'infermeria té una tasca assistencial assignada en el CUAP, en el servei d'urgències, i per tant, diguem-ne, té una disponibilitat de maneig que és la que és. No? Per tant, si aquest volum d'analítiques fos superior, que no és el cas de Cotxeres, les possibilitats de dedicació del temps del professional, això distorsionaria i faria que aquesta eficiència pel fet de no disposar d'un tècnic o d'un operador específic doncs, fos una mala solució perquè funcionalment el servei se'n ressentiria. Per tant, diguem-ne que hi ha un punt crític de volum per sota del qual és eficient que això sigui manegat per personal que faci això com una tasca addicional més a les pròpies assistencials, en el cas d'un centre d'urgències, en el cas que ens referim nosaltres. I per tant entenc que és un tema, no tant, no sé si de competència o no, però és un tema clarament d'eficiència. En qualsevol cas, el que cal és garantir que el resultat sigui adient i ràpid i adequat en el servei que es presta. No? D'acord, gràcies. Algun altre dels ponents voldria fer alguna aportació al respecte? In our experience, we had some problem at the beginning of, no, at the end of the previous organization lab, point of care organization, and the nurses ask us, because the nurses are the primary users of the point of care, ask us a good connectivity for the remote control and no manipulation of the sample. They don't want pipetting, they want nothing at all. And so in our project, we take care of this information, in particular the no manipulation sample and the safe and correct identification of the patient and also for the results. And they ask us and they tell us, if you assure me this, we do this additional task because we have a shorter time frame. And this is discussed in the point of care committee. And so the new network was engineered
over this necessity and this request, specific request. And now we don't have any criticism with this user, the nurses. And we collaborate and we support them very, very well, of course. Tenim dues experiències positives en aquest sentit. Algú podria explicar-nos alguna contraposada? No vull contraposar perquè em sembla que és molt interessant, sobretot el model de la doctora Morandini, poder-lo implementar en el nostre entorn. No, jo el que voldria referir-me és que els temes econòmics són molt determinants, perquè si no tindríem una implementació generalitzada de point of care i resulta que costa molt, has de tenir una gran voluntat, explicar-ho molt. De vegades venen, com ja la primera vegada que va entrar va ser a través d'una beca, és a dir, no a través de l'hospital. És a dir, que no és senzill perquè hi ha un cost que es va reduint amb el temps de diríem, clar, directament relacionat amb la tècnica, però també hi ha el cost de personal, és a dir, el personal és reaci a incrementar tasques. I llavors, clar, la visió del clínic, que és en el meu cas, és la necessitat de poder tenir informació que puguis utilitzar. Llavors, l'èxit o el fracàs, vaja, el meu punt de vista, està en que tothom s'ha de creure que aquesta informació et serà útil, amb la qual forma part d'algú que has de fer obligatòriament per millorar els resultats en el pacient. Clar, a partir d'aquí hi ha d'haver-hi una certa evidència també, perquè si no és difícil explicar que això és tan necessari si no hi ha una evidència que ho recolzi. Jo crec que hi ha tècniques que l'evidència la recolza i que malgrat tot hi ha d'haver-hi un cert voluntarisme per qui la vol implementar i explicar-ho molt bé. Però no és tan senzill. I m'agradaria més que hi hagués això, un comitè en el centre, sobretot, que recollís una mica tot el que és les necessitats reals que hi ha en un entorn complex hospitalari, en un entorn ja, aquí se m'escapa una mica les necessitats a nivell de l'atenció primària, però que això seria una manera més racional de fer-ho. Clar, també hi ha la tècnica quan es generalitza, probablement és necessari que intervingui el laboratori central. Quan és molt particular, possiblement no és tan necessari. No? Llavors, a partir d'aquí encara l'esforç és una mica més gran. Sí, un altre tòpic que és una mica aquest que parlàvem abans de l'increment o d'un major cost per determinació que porta normalment implícita les anàlisis a prop del pacient. No obstant això, i sembla que queda evident que no sempre esteu conformes amb aquesta sentència, perquè a vegades entenc que s'hauran també de valorar altres costos indirectes que no sempre s'avaluen en aquest tipus d'anàlisi econòmic, si m'ho permeteu. Des d'aquest punt de vista, vostès, per tant, creuen necessari que la justificació potser d'aquest ús de les anàlisis prop del pacient, assumint que el seu cost, donat que evidentment la miniaturització de la tecnologia ha de ser per força, o almenys actualment, més car que l'automatització en els laboratoris, pugui justificar-se per l'avaluació d'aquests altres costos indirectes que se'n pugui d'alguna manera fer també? Doctor Serrat, sí, vostè. Sí, en el cas de cotxeres, dic que, bueno, primer, no? Una part del cost global per la pròpia institució ve minimitzat pel fet de que no dediques un personal específic al maneig, ja ho hem comentat abans, i també dir que en l'any 2012 es van fer, juntament amb el doctor Francesc Moreu, van fer una anàlisi no mirant la institució, sinó mirant el sector, els fluxos de sector. No? Penseu que hi ha algun pacient que ve amb un servei d'urgències d'atenció primària que necessita una analítica, si no tinguéssim aquesta possibilitat, aquest pacient hauria de derivar un percentatge d'aquests pacients hauria de derivar en transport sanitari, que té un cost. Aquest pacient hauria de ser visitat a part del CUAP i a part de rebre un transport sanitari, hauria d'estar visitat amb un servei hospitalari d'urgències hospitalari que té uns costos per visita que són, per el tema estructural propi del cost hospitalari, elevats. No? Per tant, si analitzem això des d'un punt de vista de costos que estalvies en el sistema, sortia que era rentable pel sector salut, diguem-ne, pel territori, des d'una perspectiva territorial.
El que passa que qui es beneficia d'això no necessàriament és la teva institució, perquè tu assumeixes els costos de l'analítica prop del pacient i es beneficia el territori, l'hospital que no li envies al pacient, que no genera una visita addicional innecessària. No? Per tant, no sempre recupera el cost la mateixa institució, però que pel sistema, i jo crec que ens hem d'acostumar a mesurar les coses des d'una perspectiva sistèmica, nosaltres vam poder posar en evidència que hi havia un estalvi real versus no tenir aquesta possibilitat en el CUAP. M'imagino que vostè, doctor Souto, també aquests costos indirectes, assumint que, per exemple, sigui doncs, les absències laborals dels seus pacients en el cas de fer un seguiment convencional, si diguéssim, doncs, són valorables. En el cas de l'autocontrol de la teràpia antivitamines K, el model convencional portat per metges especialistes o ara últimament descentralitzat a primària versus el que seria el point of care de veritat, que és descentralitzat a casa del pacient, en termes econòmics és sagnant. El que passa és que fa 15 anys que ho venim dient i demostrant i de moment resultat encara zero. No? Mireu, a Catalunya tenim 130.000, 130, 140.000 pacients anticoagulats, per, sobretot la meitat fibrilació auricular i molts d'ells també amb pròtesi. D'aquests 140.000, creieu-me que el 50%, fent una estimació conservadora, podria fer autocontrol. L'autocontrol és un 20 o un 25% més car, comptant que fas un control setmanal, no mensual, i que gastes amb tires, el preu del coagulòmetre, la formació, etc. Tot això és un 25% més car per pacient i any que el control convencional. Però la reducció de complicacions és tan dramàtica, i això està bastament demostrat i publicat, i metanàlisis en Lancet, no és allò de revistes de segona fila, que la reducció de costos és tan immediata que es manifesta a l'any següent. Si tu li dius a la gent anem a deixar de fumar per veure si disminuïm càncer de pulmó, has d'esperar 20 anys que hi hagi una reducció i potser és cost eficaç fer campanyes antitabac, tot això. Si tu passes la població anticoagulada, el 50%, per dir una xifra realista, els passes a l'autocontrol, A l'any següent, això està demostrat, i no només a Espanya, sinó a tots els països que ho han mirat, la taxa de complicacions anuals cau d'un 5% pacients any, que tenim ara en els millors llocs, que en els pitjors no vull dir la xifra perquè és horrorosa, d'un 5% de cada 100 pacients n'hi ha 5 que cada any tenen una complicació greu, trombòtica o hemorràgica major. La gent que s'autocontrola, i això també està publicat a diferents àmbits, vull dir que és una cosa reproduïda, estan per sota del 2% pacients any. Aquest percentatge, aquest 3%, traduït en xifres absolutes, és enorme. Són desenes de milers de pacients cada any que embolitzen o fan una hemorràgia o no la fan. Des del punt de vista sanitari és molt important, però és que des del punt de vista econòmic és brutal. Però brutal. Catalunya es podria estalviar d'adoptar polítiques d'autocontrol massives, no anecdòtiques com les que tenim ara, podria estalviar anualment, i això ho podríem veure a partir del primer o segon any del canvi, entre 20 i 30 o 40 milions d'euros cada any. I la reducció, l'estalvi aquest ve senzillament de la reducció de complicacions, perquè la tecnologia és més cara, però queda compensada abastament amb la reducció de complicacions que tens. I això nosaltres ho venim comprovant des de fa 15 anys. I quan un mira la bibliografia internacional, el que fan els alemanys, el que fan els danesos, els que fan els holandesos, observa que aquesta taxa de complicacions és la que és. En canvi, ara el que s'està fent és voler canviar el sintrom pels nous anticoagulants orals. Dabigatran, Rivaroxaban, Edoxaban, Apixaban, que no són millors que el control del sintrom tradicional ben fet i que evidentment no són millors que l'autocontrol dels antivitamines K, i el que sí que són és 5 vegades més cars. Bueno, doncs els nous fàrmacs estan aprovats, els pots receptar i un pacient, si tu li fas la recepta des del servei de coagulació de Sant Pau, tu fas una recepta a Rivaroxaban i ningú te la tira enrere perquè tu la justifiques. En canvi, tu no pots receptar encara autocontrol dels antivitamines K perquè no està incorporat a la prestació pública sanitària. Això s'ha de denunciar, això és una vergonya, perquè anant a lo crematístic, això vol dir que ens estem gastant 20 o 30 milions d'euros més cada any només amb la teràpia antivitamina K, entre fer-ho d'una manera o fer-ho d'una altra. Llavors, mira si és important, mireu si és important l'aspecte econòmic en aquest tema. I això ho tenim documentat, però els polítics encara no s'hi han ficat.
M'imagino que voldrà també participar d'aquest. No, molt interessant el que ha dit el doctor Souto. Bueno, en aquesta mateixa línia jo diria que un percentatge molt alt d'administració de plasma als hospitals es podria anul·lar, no? Si féssim alguna mica de control. En canvi, rutinari, no? Ja no dic que el fibrinogen encara està emergent d'una manera dramàtica, però bueno, el plasma en si, que no té cap especial bandatge i més com s'està utilitzant, es podria suprimir completament. Clar, tot això planteja ja un model diferent d'estructura sanitària, però clar, aquí les institucions no crec que estiguin massa adients en el tema, no? Bueno, això suposo que al llarg dels temps, suposo que les evidències faran que d'alguna manera tots ens adaptem a aquestes noves situacions. Penso que la cosa anirà per aquí, però bueno, no seré jo qui ho digui en qualsevol cas, per això estan vostès aquí en aquesta taula. Assumint que aquests costos, efectivament, diguéssim que per determinació podrien ser clarament superiors als convencionals, però veient els avantatges que en aquestes circumstàncies doncs, estem com a mínim exposant, qui creuen que en última instància hauria d'assumir aquest cost? I li trasllado, si li sembla, la pregunta a la senyora Barau, donat que les jo li anàlisis... Li donaré un tom a la de Llos i potser entraré una mica en la endavant, línia es tracta de debatre-ho. Del que deia ell, que també no hem d'oblidar que hi ha algú que està invertint unes hores del seu temps, que és el pacient. I si una mica les línies sanitàries van cap a l'empoderament del pacient, potser hauríem d'apostar per això. I potser ens hauríem de plantejar, ja que la sanitat doncs, es planteja els costos de les coses i fins quin punt s'ha de pagar una cosa o s'ha de pagar l'altra, ho hem vist amb els fàrmacs, a lo millor fins i tot hi haurà qui necessita, perquè la seva vida és així, una independència d'anar a l'hospital a fer-se un cinturó i diu, bueno, jo em pago el meu coagulòmetre, jo vull fer-m'ho i vull jo ser prou suficient. Per tant, jo penso que fins aquí hem arribat a un punt en el qual potser els pacients agafaran també un paper i ells diran, a partir d'aquest moment jo vull, no sé, és algo que em plantejo. Des del punt de vista de la farmàcia, jo crec que el pagador pot ser molt diferent i tornem al mateix. Pot ser el mateix amb el cas de l'UVH, el mateix pacient que ell diu a mi més còmode això, jo estic disposat, jo tinc sistema, nosaltres tenim en aquests moments 73 farmàcies que fan detecció d'UVH. Va entrar a la farmàcia precisament en farmàcies que feien intercanvi de xeringues perquè hi havia un col·lectiu, que era el col·lectiu de menopunció, que no s'escapava del sistema públic i en aquells moments, estic parlant de fa uns anys, hi havia un alt índex d'infecció per UVH. El que es va veure és que quan va entrar a la farmàcia agafava els de menopunció que podia, però realment el que estava agafant era un col·lectiu molt diferent que el que en principi es va passar. I aquest col·lectiu estava disposat a pagar per unes proves analítiques que no estava disposat a anar a l'àrea bàsica de salut que li feien de gratis, dit de gratis amb el sentit de la seva butxaca, no? O potser hi ha una mútua que està disposada, que és el cas de les farmàcies, amb el cribatge del risc cardiovascular, que els seus pacients d'alguna manera pugui tindre una detecció precoç perquè ell pugui actuar abans. Per tant, jo crec que qui ho ha de pagar? Qui estigui disposat a pagar-ho? El que sí veig és que potser les entitats asseguradores públiques, la seva visió és molt a curt termini, potser haurien d'ampliar una mica i aquí podem entrar amb les proves de cribatge de càncer de colon o qualsevol altre que sembla que això que decepciona una mica quan veus que ni a un any l'aposta, quan els números són, diu, bueno, a 10 anys, bueno, 10 anys, però és que dius, a un any, no ho sé. Serien partidaris fins que això arribi, sembla que les institucions s'hi posin, en aquest sentit, per tant, d'oferir-los l'oportunitat als usuaris de beneficiar-se per un módico precio d'aquest no sé, tipus d'anàlisis. Potser ho deixo una mica al debat, no? No sé com es veu des de l'altra banda. Algú del públic li agradaria participar d'aquest debat? No hi ha massa participació avui aquesta tarda, estem tots dormits.
Bé, doncs canviem de tema, si els hi sembla, i tocant aquests temes de manera més o menys transversal relacionats amb les anàlisis, abans parlàvem una mica de la conveniència o necessitat de tenir la integració dels resultats o dels informes de laboratori com una activitat clàssica del laboratori clínic. No? Una d'aquestes altres activitats que forma part de la feina que es realitza en els laboratoris clínics és la realització i l'avaluació del control de la qualitat. No sé, en el cas dels laboratoris moltes vegades és condició sine qua non, vull dir, abans d'emetre qualsevol resultat. No sé si per la seva experiència en els diferents àmbits, si és també un requisit, un requeriment a l'hora de seguir utilitzant aquest tipus d'anàlisi, si això ho contemplen. A qui vulgui participar. Potser, a veure, a nivell farmàcia, si és cert que les proves són molt fàcils i són proves que requereixen molt poc, si és cert que, per exemple, per glucosa i colesterol tens els sueros de control i fas cada equips temps, cada quan canvia. Si és cert també que el protocol del Col·legi de Farmacèutics et demana una garantia, però amb les proves tipus pues això, l'estreptotest, tipus l'OVIH, les tires reactives són de tal fàcil maneig que no necessiten cap control més enllà del que et dona la casa que li compres. Algú estaria en desacord o voldria aportar? Sí, sisplau, gràcies. Yo lo dirijo a todos los miembros de la mesa. Hemos estado hablando de, bueno, pues efectivamente desde un punto de vista clínico la utilidad del resultado prima sobre todo, y es cierto que la tecnología de nueva generación pues hace que los resultados sean muy seguros y muy fiables. No obstante, siempre queda la incertidumbre de que, sobre todo en la tecnología monotest, exista una variabilidad intralote o una variabilidad interlote, ¿no? ¿Cómo ustedes manejan desde el punto de vista de su posición en la clínica, cómo asumen el riesgo de recepcionar un nuevo lote que no venga en condiciones adecuadas y que manejen datos con impacto clínico? Gracias. Doctora Morandini. Also, the laboratory operate in this way, in my experience. Before introducing a point of care test, the lab made the the comparison from the lab test versus point of care test, and then calculated bias. And this information is shared with the users, point of care users, and also with the clinician that use the results. And this is very important because they can evaluate the type of the results and the importance of the results. But also in the electronic health record, the tests that are performed in point of care are different, are identified than the tests done in the lab. And also when we choose a method, a test, it's, for example, for the troponin in our network and our environment, we choose the same method in point of care as we had in the laboratory. Because if 1.0 troponin is performed in the emergency room of the one of the emergency room of the network, it is high, is pathologic, the patient is transferred in the hub hospital because there is the cardiologic unity. And it's not necessary to repeat all the points, just to continue the evaluation of the curve.
And this is important because the clinician has the real understanding of what happens or how to have to manage the patient. In some other experience out of our environment, the point of care tests are different, maybe, than the central lab. For example, one troponin E versus the troponin T of the lab. And this is a big problem to evaluate the results because there are no correlation for these two kind of troponin. And also by different results from one point of care device that has a method, then the different point of care, not with another point of care that is maybe used in an ambulance setting, and then the results in the lab. So for the clinician, it's a very, very problem, and also for the management, for the patient, they became late, they have a... for that reason, when we with the all the committee, we prepare the tender, the multipurpose tender, we must consider this this kind of aspect, and this is very, very important. Traslladem de nou la paraula aquí al públic, sí. Sisplau. Sí, una pregunta a tothom. Bueno, li volia dir a la doctora Morandini que diversos procediments que mesuren la troponina T tampoc són intercanviables, mesuren la mateixa molècula. Jo volia plantejar una qüestió, que és que al laboratori clínic la major part dels errors, segons la bibliografia, estan a la fase premetrològica, la fase preanalítica, en la recollida de la mostra. Aleshores, en tots aquests sistemes de proves al costat del pacient, volia saber com us ho heu plantejat i qui assumeix la responsabilitat dels errors en aquesta fase. Gràcies. The training and the education, the training of the POC user are very important. And in there is a big collaboration, after that is a big collaboration from the point of care user and lab. When the point of care user has some question, some problems, he calls the lab supervisor answer and resolve the problem. What the responsibility is shared because the lab must do the training, must do the education and the training for the POC operator, and the operator must done what is the procedure is written after training and after education and training. But the responsibility of the pre-analytical or pre-examination phase is in charge for education, for training and the lab. El doctor Serrat també volia participar d'aquesta pregunta. Sí. Bueno, jo referit també una mica als temes de control de qualitat. Jo crec que tenim una obligació de que no hi hagi diferències significatives de qualitat entre el processat de la mostra d'un POC o d'un laboratori central. No? I de fet, jo crec que hi ha prou evidències a la bibliografia de que això pot ser així. En el cas del QAP Cotxeres, hi ha un procediment estandarditzat de calibrat que una part la fa el propi staff d'urgències a les nits, quan hi ha la davallada d'activitat en el servei, i que una part, que és una visita setmanal, es fa per part del facultatiu especialista que dona suport a aquest laboratori que hi ha darrere. Doncs un cop a la setmana desplaça un professional a fer un calibrat
específic i a fer una revisió d'aquests aspectes de control de qualitat. I dir que permanentment el sistema té una supervisió remota per part d'un facultatiu especialista, o sigui, hi ha una possibilitat de supervisió remota que diàriament es fa en un horari determinat la revisió de resultats, d'alarmes, d'informes d'errors, etc., però que hi ha la possibilitat davant d'una dada, com deia abans, improbable o no compatible, de fer una connexió amb una línia, amb una hotline que hi ha, de poder parlar amb el facultatiu especialista, que en el cas nostre és el que està en presència a l'Hospital del Mar. Que tenim una hotline directa que en el cas inclús d'un resultat d'aquests fisiològicament impossibles o improbables, no es registra aquest resultat en el sistema informàtic i genera un avís que fa que el clínic pugui contactar amb el facultatiu especialista que està darrere del sistema. No? Davant del canvi de lot també es realitzen, també està procedimentat i es realitzen controls després d'un canvi de lot per verificar el correcte funcionament. I en aquest cas també els avisos que puguin sortir també són revisats per el laboratori que hi ha al darrere sistemàticament. Una mica hi ha aquest procediment. Jo crec que amb els... Nosaltres hem fet algun anàlisi comparatiu de respecte d'un laboratori d'urgències d'un hospital de volum similar, d'un hospital comarcal de volum similar anual de mostres, i no detectem canvis o no detectem diferències significatives en quant a temes de qualitat, i en canvi sí que es detecten altres paràmetres a favor del processament de mostra a prop del pacient, com és sobretot, ja s'ha ressaltat abans, el temps, l'agilitat de disponibilitat del resultat. Sí, suposo que la realitat també és que molta d'aquesta tecnologia d'alguna manera té molts dels processos relacionats amb el control de qualitat fins i tot automatitzats. També entenc que les particularitats de l'avaluació d'aquest control de qualitat potser venen una mica determinades si existeix a més aquesta supervisió per part o col·laboració per part d'un laboratori. Canviant de nou de tema, i disculpeu perquè faci tants salts durant aquesta taula, però abans comentàvem que precisament la disposició d'aquests equips a diferents entorns que no són al laboratori moltes vegades venen de la mà de la indústria. No obstant, no sé si en les seves circumstàncies particulars del seu entorn professional es plantegen o tenen l'oportunitat fins i tot d'avaluar diferents equips abans de prendre una decisió respecte a un dels equips. Els genera aquesta necessitat, el fet d'avaluar equips prèviament a la implantació o decisió de quedar-se amb un, o senzillament és el primer fabricant que arriba i els ofereix la solució a la seva necessitat amb qui acostumen a quedar-se i per tant a treballar amb el seu equip? Doctor Souto. Bueno, en el cas de les experiències que jo he viscut tant en l'àmbit de la sanitat pública com privada, hi ha hagut una tria i hem procurat sempre quedar-nos amb els dispositius que acompleixin millor la tasca, primer de fiabilitat, de la garantia del resultat, lo primer, però després també de facilitat d'ús, d'accessibilitat al pacient, és important en el nostre cas. És a dir, no hem triat el primer que ha vingut, o si hem triat el primer que ha vingut ha sigut després de comparar-lo amb els que han vingut després. Vull dir que no... És veritat que l'oferta en el terreny dels coagulòmetres portàtils no és enorme, però sí que disposem en el mercat de 3 o 4 dispositius diferents. I també és veritat que algun pot anar millor per un tipus de pacient i un altre per un altre, però en línies generals, quan tu has hagut de fer una gran comanda, doncs has triat aquell que has vist que podia complir millor amb la finalitat última, que era donar-te la fiabilitat del resultat, no? Bàsicament. I també la facilitat d'utilització per part dels pacients. Algú més voldria aportar la seva experiència en aquest sentit? Doctor Sabater. Un petit comentari en relació a la, diríem, a la fiabilitat dels resultats. De vegades, en l'entorn clínic, també completament desviat amb una altra, diríem, necessitat que tenim que en relació a el que són els laboratoris o estendre
la pràctica de lo que fan els laboratoris a més col·lectius, no? I en aquest col·lectiu humanitari que el pertany, nosaltres a vegades valorem més el canvi que es produeix entre una determinació i una altra, no tant la fiabilitat. Primer perquè no hi ha massa suport literari de la, diríem, els gols estàndards, sobretot amb hemostàsia coagulació hi ha pocs gols estàndards, perquè clàssicament han fet servir proves convencionals de laboratori que tenen una finalitat diferent del maneig de clínic del pacient que està ensagnant. I segon, perquè hi ha molta variabilitat inclús amb el que s'ha reportat a la literatura. I d'alguna manera tenim una situació de poc gol estàndard, sí que es pot fer controls de qualitat, que totes les aparells com a tal en tenen, però en canvi valorem molt la variabilitat que hi ha entre una determinació i la següent, no? I si hi ha hagut algun canvi i això ens permet interpretar conjuntament amb la clínica què és el que tenim que fer, no? Simplement aquest petit apunt molt particular. Puc entendre, per tant, d'aquesta reflexió que el seu gol estàndard no seria el laboratori o els resultats del seu laboratori referent? Clínicament la gent utilitza o tothom utilitza els resultats del laboratori, però en realitat jo diria que s'ha de sotmetre en crisis la valoració de la mostra de coagulació en relació als resultats clàssics del laboratori, no? I hauríem de reflexionar en un altre sentit més ampli. Clar, llavors tots els intents de correlacionar proves més dinàmiques com basades en el QI i en global han sigut relativament, excepte el fibrinogen i les plaquetes, realment no hi ha massa bona correlació, i principalment hi ha una correlació acceptable quan estem en situacions estables, però hi ha molt mala correlació inclús amb el fibrinogen i plaquetes quan estem en una situació de sangrat actiu amb reposició de fluids molt importants. Hi ha molts factors que interfereixen tant amb els resultats de laboratori com amb els resultats del tromboelastometria, tromboelastografia en aquest cas, no? Com pot ser l'hematocrit que tenim en el moment, la dilució, etc. No? Clar, això es fa que estem en una etapa molt inicial. Jo crec que en els pròxims anys això anirà canviant. També s'està incorporant nous aparells a la indústria per fer aquestes determinacions, i probablement tindrem nous reactius que ens afinaran una mica més. Es parla si la tromomodulina es podrà ser un reactiu que pugui donar-nos una mica més informació de lo que està passant amb la formació del trombo, però bueno, totes aquestes coses estan pendents de que en pròxims 4 o 5 anys probablement hi haurà moltes novetats en aquest sentit. En general, perdoneu, traslladem, si de cas, abans que comenci una altra pregunta, la veu aquí al públic. Perdona que interrompim, però és que era per fer una mica més, no, que no sembli que el públic... Jo tenia unes quantes preguntes per diferents... Endavant. Hi ha una cosa que m'ha sorprès molt del que ha dit el doctor Souto, i és això de que els pacients no només fan la determinació, sinó que han après a autopautar-se, i m'agradaria si pot explicar una mica més com se'ls forma, perquè en altres ambients doncs ha donat la sensació de que això de les pautes de Sintron és una cosa dificilíssima, i fins i tot quan es va intentar que en comptes dels hematòlegs es passés a primària ha portat unes dificultats increïbles, i estàvem parlant de metges, i per tant realment em sembla extraordinari que vostè digui, i segur que és així, no? Perquè ho demostren els fets, que els pacients ho poden aprendre sense major dificultat, i m'agradaria si em pot dir com se'ls forma i en quin àmbit, qui els forma, quant de temps dura la formació, si pogués explicar una mica més sobre aquest aspecte tan interessant. Pues, molt difícil no ha de ser quan ho fan els metges. Els metges tampoc som res de l'altre món. Vull dir, si els metges aprenem a dosificar Sintrom, pues, jo si en lloc de metge hagués sigut enginyer de camins i algú m'hagués ensenyat a pautar el Sintrom, m'imagino que ho hauria après. Llavors és francament fàcil, està sobrevalorat. Històricament els fàrmacs antivitamines K venien associats al perill d'hemorràgia, i l'hemorràgia, clar, és algo tan cridaner, tan dramàtic, que tothom ho ha, històricament els metges ho han sobrevalorat. Certament pautar Sintrom és molt fàcil. Avui he tingut jo a la consulta una doctora de capçalera que estan venint del cap d'allí de vora del cap Maragall, que ven, perquè estan fent, estem descentralitzant, i venen que els hi fa molta cosa, i quan fa 2 hores que estan amb tu veient com pautes Sintrom, que en fem 400 cada dia, doncs diuen, home, doncs no n'hi ha per tant. No n'hi ha per tant. Val? Llavors, els pacients no són tots. Nosaltres vam demostrar, en un assaig clínic que vam tenir ocasió de publicar el 2005,
que els pacients amb 4 hores de formació ho aprenien tot, 2 sessions de 2 hores i 2 hores. Quan van publicar els resultats, això vam tenir l'ocasió de fer-ho a l'Annals of Internal Medicine, l'editora ens va dir com heu pogut obtenir aquests resultats i ens van demanar com un annexe online que expliquéssim el curs, una mica el que vostè està preguntant, perquè diu, com pot ser que tu en 4 hores hagis ensenyat amb aquesta gent a fer això i que tinguin la tercera part de complicacions, quan ho fan ells que quan ho fa l'hematòleg. No el metge, no, l'hematòleg, l'especialista. Pues li vam haver d'explicar amb 4 fulles, traduir a l'anglès, quin era el contingut del curs. I el contingut del curs era sentit comú, era posar-hi una mica de seny, anar al gra, explicar 4 coses i ensenyar-li al pacient. Vam introduir una novetat respecte als alemanys, que eren els prioners. Vam fer una xuleta. Els alemanys, vam començar a copiar els models pedagògics, no se'ls havia acudit, pues fes-li una xuleta al pacient. Si et dona això, fas això, si et dona això, fas això, si et dona això, fas això. I el pacient li ensenyes a fer servir aquella xuleta. I no té més aquí. Quan el pacient ho ha fet 3 o 4 cops i agafa confiança en ell mateix, el que deia ella, l'empowerment, ja està, va sol. O sigui que no té més misteri. Perquè certament no és difícil. És molt més difícil, per posar un exemple que us resultarà familiar, l'educació dels pacients diabètics. En el self-management d'un diabètic hi ha moltes més variables. Que si l'exercici, que si l'hora, que si la dieta, que si el consum de calories... I ho aprenen. És veritat que els cursos de formació diabètics necessiten més temps. Els d'autocontrol dels antivitamines K necessitem un promig de 4 hores. I al pacient que li costa més, li pot costar 6. I en l'assaig clínic que vam fer nosaltres l'any 2001, vam aconseguir que 5 persones analfabetes fessin autocontrol del síndrome. Els hi vam adaptar una mica perquè tinguessin una escala visual i d'aquests 5, me sembla que encara n'hi ha un, han passat 14 anys que s'està autocontrolant i no sabien llegir i escriure. És a dir, difícil no és. Qui vulgui fer veure el contrari, doncs ho està també sobrevalorant. Puc afegir un petit comentari? Sí, que us deia que jo pertanyo... la meva farmàcia està dintre de l'àrea d'influència del Sant Pau. Saps el que és el més perillós del pacient de l'autocontrol? Partir el sintron. Partir el sintron és la part, per mi, més problemàtica. Però això és problemàtic perquè fa autocontrol i per l'altre. Tothom ho ha de partir. Per això et dic que vull dir, realment el que veies tu i t'acabes plantejant dient... I per què el sintron 4 i no el sintron 1? Però vull dir, realment, el que una vegada vist l'autocontrol que feien, el que després et quedava el dubte és si realment aquell quart era un quart o bé se sapiguet el que era. Mireu, el que ens ha costat més amb la majoria de pacients que han hagut alguna dificultat perquè facin tot el model és l'obtenció de la gota. Costa més això que t'aprenguin a dosificar. Òbviament, hi ha pacients que no poden fer autocontrol. Una persona amb una demència o una predemència senil i que no tingui un cuidador no pot fer autocontrol. I ja donem per sentat que el 20 o el 30% de la població no faran autocontrol. Inclús hi ha gent que s'angoixa molt, que té una angoixa vital que no se fien d'ell mateix i això diguem que és superable i potser necessitaria una formació especial. Però la persona normal, independentment de l'edat i del nivell educatiu, que això també ho vam demostrar d'un plomasso la primera vegada, contra tots els tòpics dels propis hematòlegs, que deien que això era molt perillós, mentida, prejudici absurd, ni l'edat ni el nivell educatiu, formatiu, són un obstacle per l'autocontrol. La gent el que no ha de ser és tonta. Un pot ser analfabet o pot tindre 80 anys, però si no és tonto, el que tu li has d'ensenyar ho aprèn. I ho van aprendre tan fàcil des del principi que nosaltres ja no ho vam posar en dubte mai més. Aquesta pregunta és recurrent quan tu parles d'això, perquè la gent se sobte, però per nosaltres és arcaic, però si això ja ho vam superar l'any 2001. I quan vols donar l'exemple dels diabètics, és que llavors la gent comença a veure, oi que els diabètics se dosifiquen la insulina? Que és molt perillós, tu equivoca't amb la dosi d'insulina, veuràs la hipoglucèmia que t'espera. I tens moltes més variables en joc, la dieta, l'exercici, l'hora, no sé què... En canvi, amb el control de síndrom, te fas un control a la setmana i tens un xuletari que has de fer res, seguir unes instruccions molt fàcils. Per tant, aquest no és tampoc un tema, no és un problema això, en general. Podem buscar les excepcions que vulgueu o el pacient. Nosaltres hem tingut pacients que s'han angoixat tant de prendre aquesta responsabilitat que ho han hagut de deixar. Home, no cal que t'angoixis, això no ho fem perquè t'angoixis, ho fem perquè estiguis millor controlat i tinguis més qualitat de vida i menys perill de complicacions. Si t'ha de traumatitzar no val la pena, ja t'ho faré jo. Però això són excepcions. I intentant imaginar-nos un futur diferent, està clar que deu haver algun motiu que no és la facilitat de maneig pel qual no s'està convertint en una realitat en aquest país nostre. No? D'aquests 140.000 que podrien estar gaudint d'això, només en tenim 700. Tenim algun més, 700 a Sant Pau.
n'hi ha més. En altres països això està més generalitzat? És una cosa que només aquí no hem aconseguit que traspassi? L'autocontrol és molt poc freqüent arreu del món. On ne tenen més deu ser Alemanya, que deuen tindre uns 400.000 pacients, que tampoc és per fer volar coloms ni per fer sonar campanes, perquè Alemanya deu haver potser 1,5 o 2 milions de pacients anticoagulats. Per mi és un fracàs del sistema alemany que no en tinguin més. Però per què no en tenen més? Perquè allò controlen els metges de capçalera i cobren. Llavors, clar, pues si cobren i ho fa el pacient, pues deixen de cobrar. Vull dir que si hi ha 400.000 alemanys que ho fan, d'entrada, és que ho pot fer tothom. Vale? Perquè ja és una xifra prou... Bueno, si n'hi ha 700 a Sant Pau que ho fan, és que ho pot fer tothom, no? Perquè no són pacients triats. Llavors, per mi és decebedor que a nivell internacional tampoc n'hi hagi més d'autocontrol. I això segurament és culpa dels metges. De la por al canvi, com deia abans la companya, de la inèrcia, de la inèrcia. I després tampoc vull deixar de parlar de la responsabilitat dels gestors sanitaris. Jo penso que en aquest tema, almenys aquí en el nostre terreny, són bastant ineptes, però només haurien de fer números, només números. Però bueno, ja ho hem dit moltes vegades i no és qüestió de dir-ho, perquè per molt que ho diguem no aconseguim que es produeixi el canvi. I una, si em permeteu, una pregunta per la Mercè Barau. Imaginant un món en el que la meitat dels pacients es poguessin controlar ells a casa seva i els altres, perquè s'angoixen o per altres motius que no poguessin, ho poguessin venir a fer a les farmàcies, per exemple, seria possible un paradigma completament diferent del que ara tenim actualment o estem dient tonteries? Ja? A mi em resulta fàcil d'imaginar. A mi. No sé el rest de la sala. Jo crec que la farmàcia és molt accessible. La farmàcia és el que us deia abans una miqueta, vull dir, amb allò del cinton. Ho feien bé, però de tant en tant venien perquè els hi acabessis de confirmar que ho estaven fent bé i que... Jo crec que és com tot, que han de ser els gestors sanitaris qui decideixin quina via volen tenir, si els diners són finits, com els volen gastar i en què. I de vegades hi ha coses tan paradigmàtiques que dius, pues el cribatge de càncer de colon no s'està estenent, tenim dues àrees a Barcelona, quan realment la prova val 2, em sembla que és amb 41, i un ostomitzat perquè se li han emportat un tros de budell, realment és de per vida i els números surten clars i ningú aposta. Jo crec que és una decisió que seria molt fàcil si els gestors busquen pues, això, quins són els elements que segurament en unes coses són més eficients, en altres no, i en altres simplement potser a la llarga dius això, vull dir, detectes un colesterol alt i acabes generant tot un perfil lipídic. Però clar, l'has diagnosticat que no el tenien? Bueno, l'has trobat i algú l'ha diagnosticat. Jo volia preguntar al doctor Sabater, des del punt de vista de professional de laboratori, m'ha interessat molt el que deies de que el que gestioneu és el canvi, o sigui, el canvi de valor. No? M'ha semblat entendre que tu dius, ens fixem més en el canvi d'aquest valor a l'hora d'aplicar el procés al pacient. M'agradaria saber com gestioneu aquest canvi, o sigui, com sabeu quin és el canvi que us farà actuar, o sigui, quina proporció d'aquest canvi és el que, o quin és aquest canvi que us farà actuar, i si coneixeu doncs els components que no són, que són tecnològics o biològics, i si els teniu en compte a l'hora de fer aquest canvi, a l'hora d'aplicar aquesta actuació en funció del canvi. Bueno, cada escenari és una mica diferent, no? És evident que un malalt traumàtic que acaba d'arribar a urgències, a la primera determinació és relativament poc rellevant i les següents aniran donant informació i probablement tindrà doncs, un seguiment diferent si es produeixen variacions que també s'acompanyaran amb una certa clínica. L'escenari quirúrgic també té... Els procediments quirúrgics que són més rellevants tenen distintes fases de la cirurgia i que, òbviament, estàs amb l'experiència acumulada, hi ha una sèrie de canvis que s'han de produir baix el punt de vista de maneig clínic, tant
amb la bioquímica com amb la mostrassa de coagulació. Però d'alguna manera altra, de vegades hi ha discrepàncies i marca més la clínica que la discrepància. Per exemple, trobar un potassi de 6-7 ocasionalment i puntualment, això li ha passat a tothom, en canvi el malalt no presenta cap tipus de clínica. Però a part de l'aspecte anecdòtic, jo simplement explicaré dos casos que són interessants. No? Nosaltres, jo em dedico també a una de les funcions que faig, és trasplantament hepàtic, on hi ha un paper molt important al poder tenir una informació molt directa. I darrerament hem fet dos malalts que estaven en tractament amb síndrom i òbviament que el procediment és un procediment urgent. Llavors, totes les recomanacions és revertir principalment complexe protrombínic. Però aquests malalts es van fer sense reversió. D'una manera una mica arriscada, baix el punt de vista de discussió, bueno, aquesta discussió s'ha fet ja baix el punt de vista científic, a més d'un altre fòrum, i el comportament dels dos malalts, malgrat el valor de l'INR o el test de protrombina va ser molt semblant, al voltant de 3, els dos, el comportament tromboelastomètric va ser completament diferent. La qual d'alguna manera s'està assenyalant que tenim molt que conèixer, per una banda, i segon, que la clínica és la que ens marcarà. Cap dels dos malalts presentava sang nat intraoperatori, malgrat tinguéssim aquestes xifres escandalosament altes i que no van corregir. I, òbviament, en cap malalt se li va administrar cap tipus de plasma o de fresc, ni, excepte l'observació. Els malalts van ser trasplantats sense cap transfusió sanguínia, i òbviament les xifres d'hemoglobina prèvia eren estar al voltant de 10, i la qual eren xifres que podrien plantejar el risc de transfusió. Amb això el que volem dir és que d'alguna manera altra nosaltres, si en un moment determinat observem discrepàncies entre les proves de laboratori i en aquest cas referint-se més a la mostra de coagulació i la tromboelastometria, ens creiem més la tromboelastometria perquè les proves de laboratori no estan dissenyades per valorar el risc de sangrat. Malgrat que durant anys i anys hem fet el contrari. Llavors, això què ens fa? Pues que la xifra de plaquetes es va reduint en quant a la indicació de transfusió de plaquetes. Òbviament, el plasma fresc pràcticament és molt poc utilitzat, a no ser que estigui en una situació catastròfica en l'àmbit quirúrgic. I, òbviament, el fibrinogen pues és la nova epidèmia que està venint, possiblement perquè no tenim una referència clara ni del punt de fibrinogen crític determinat per proves convencionals ni de valors tromboelastomètrics, no? I que probablement aquí hi ha un camp a treballar en el pròxim temps. També li volia preguntar. Hi havia alguna pregunta més pel fons de la sala? Ho dic per si de cas traslladem també el micròfon una mica al fons de la sala. Gràcies. Sí. Yes. Volia fer un comentari a Joan Carles Souto i una pregunta a l'Antoni Sabater. El comentari és que vull manifestar una gran sorpresa. Les coses, la fortuna que tens d'estar presenciant una situació amb el que, diguem-ne, que es podria deduir del que dius, que l'avaluació externa de la qualitat, quan la fan els pacients, supera, però amb un escreix impressionant, a l'avaluació externa de la qualitat quan la fan els professionals. Perquè en el cas, centrem-ho en el temps de protrombina, per fer-ho simple, és extraordinàriament una de les dolentes que hi ha, aquesta mesura, i les dades de l'avaluació externa de la qualitat. Degut, podem imaginar que totes les persones, siguin persones ex-individuals que fan a casa seva o que són qui sigui, que estan ben instruïts. Però és que el problema amb les avaluacions externes de la qualitat no és la instrucció, no és només ni fonamentalment la instrucció de les persones, sinó la variabilitat metrològica deguda als instruments i al seu ús adequat. Per tant, em sorprèn, resultaria que el que obtenen els laboratoris de temps de protrombina seria una bírria els informes d'avaluació externa de la qualitat, el que tindrien els pacients, obtingut per als propis pacients. I això em sobta extraordinàriament. Vull dir que alguna cosa deu fallar amb la història aquesta, que no sé quina és. L'altra,
no sé, potser no ho he entès massa bé, però pot ser que per un projecte d'anàlisi prop del pacient es faci alguna activitat proposada per la clínica que prèviament no està en el laboratori? No sé si ho estic preguntant adequadament bé. Anem a suposar que el laboratori clínic no fa tromboelastogrames. Suposem-ho. Podria ser que en anàlisis prop del pacient sí que es passessin a fer tromboelastogrames i potser sense la complicitat del laboratori? No m'ha quedat clar i per això ho pregunto. Bueno, si la pregunta reformulada, no sé si ho he entès, seria, podríem prescindir de les proves de laboratori si fem tromboelastograma? No sé si aquesta és la intenció de la pregunta. No, la pregunta és que m'està costant, no sé per què, formular-la. La pregunta és, si un laboratori clínic no fa tromboelastogrames, pot ser que per la via de les anàlisis prop del pacient, no per una via de recerca, que hi hagi una concessió d'una beca, es passin a fer, perquè això significaria un divorci entre qui creu que s'ha de fer una cosa i els altres. És la situació actual que tenim. La situació actual és aquesta, la que vostè està referint. La pregunta... Per què no vol el laboratori clínic? No, bueno, hi ha hagut diverses metodologies de tromboelastografia o de valoració global del QI. Algunes d'aquelles són antigues, dels anys 40-50. Algunes s'han rebutjat, altres països no. En fi, hi ha hagut molta variabilitat en aquest sentit. El sonoclot és una que s'utilitza als Estats Units. Jo recordo la primera vegada que la vaig veure, va ser allà, justament, amb cirurgia aòrtica, i era molt útil. I en canvi, a Europa no existia. Va sortir després un mètode també, sembla que es deia EMO, no recordo bé, que es va sortir a Alemanya i va ser el que vam implementar nosaltres a través d'una beca. No? Clar, això era molt desconegut, però primàriament s'havia utilitzat en els laboratoris dels anys 70, si no recordo, i es va desitjar. Es va rebutjar com a menys precís i, en canvi, va ser el boom de les proves convencionals, que s'entén. Hi havia nous fàrmacs. Jo crec que els fàrmacs són més pressionadors, vaig al punt de vista comercial, que no les tècniques en si. I a vegades el fàrmac ve primer, la tècnica ve després, i en aquest cas està passant una mica el mateix. Vull dir, nosaltres hem manejat molts derivats sanguinis que s'han anat produint i inclús hi ha moltes alternatives en derivats, a vegades molt empíricament. Apareixen llavors informacions que utilitzem des del punt de vista clínic i a partir d'aquí comença a haver-hi un interès per part dels laboratoris. A mi em semblaria que seria millor treballar en conjunt. Treballar en conjunt per diverses raons. Una, primer, perquè ens falta molt coneixement i a partir d'aquí tenir un gol estàndard amb alguna prova que ha de ser més sofisticada ja és interessant en si. El problema de les proves de laboratoris que donen més informació és que no són immediates, que són més tardanes, però clar, a partir d'aquí sí que hauríem de treballar per buscar referents i tenir més fiabilitat amb el que estem fent, perquè jo crec que nosaltres estem, inclús utilitzant-lo clínicament, estem en una etapa molt inicial i probablement amb els pròxims anys hi haurà canvis importants en aquest sentit. Què és important? Ja m'he referit abans una mica, de que la indústria ja té interès. Fàrmacs encara no n'hi ha, però també poden aparèixer, amb la qual cosa hi haurà interès i a vegades la simbiosi indústria-fàrmac ajuda a anar desenvolupant noves maneres de manejar els pacients. Ara, els clínics han de ser més crítics amb el que ens ve. No? I aquí hi hauria de jugar la institució de dir comitès d'experts han de funcionar i possiblement un comitè de point of care als hospitals és molt necessari, a les àrees d'influència, que determini què és important i què no és, i què està validat i què no està, i què és eficient i què és eficaç, i que a vegades interessa ser poc eficient i eficaç, buscar millors resultats, però després buscar l'eficiència. Tot això està molt, molt inicialment i totes les iniciatives en aquest sentit benvingudes siguin. Em sap greu, però crec que és hora d'anar concluint aquest debat. A mi personalment m'està resultant molt interessant i ja vaig mostrar el meu, de fet, aquest interès quan em van oferir fer aquesta moderació. Abans de concloure, tinc una última pregunta. Bueno, és que d'acord, endavant. Han fet un...
el company, molt interessant i que té a veure amb la màgia que hi ha darrere de tot això. Quan tu fas un temps de protrombina al laboratori central, la metodologia és perfecta. Aquell temps que et dona és el que és. Quan tu fas amb un coagulòmetre portàtil, t'ha de donar el mateix i és perfecte. El tema és que el temps, la INR, està poc correlacionada amb el risc de complicacions. Aquí del que estem parlant en realitat és de les complicacions que podem evitar o estalviar o no estalviar, que és l'endpoint. I la INR, des que es va estandarditzar la INR a nivell mundial als anys 90, també està sobrevalorada, com moltes coses que fem a medicina que està sobrevalorat. La manera que tenim nosaltres de mesurar la qualitat d'un maneig, d'un control de tractament, és bàsicament amb la INR i després ho hem sofisticat una mica i hem posat el temps en rango terapèutico, que és una interpolació lineal entre INR, assumint que el canvi és lineal. Mentida, tot això és mentida. L'autocontrol permet que la gent se faci un control setmanal contra el control convencional, que ja l'estem fent cada 5 setmanes, perquè estem tan saturats que cada mes no m'hi caben tots els pacients, els hem d'allargar cada 5 setmanes. És a dir, tu compares una mesura que estàs fent cada setmana i el pacient li ensenyes a dosificar d'acord amb el resultat. I te la compares contra el que estàs fent tu cada 5 setmanes. La diferència de temps en rango terapèutic, en interval terapèutic, és molt petita. Des de luego és molt petita com per explicar la disminució de complicacions a la tercera part. És a dir, el que falla en el sistema és atribuir poders sobrenaturals a la INR, a la mesura. No és això el que fa que disminueixin les complicacions, és l'empowerment que té el pacient que fa autocontrol. I això encara no ho han assumit els metges, començant pels hematòlegs, des de luego els gestors sanitaris no se n'han enterat. I els metges de capçalera, on han descentralitzat gran part de l'activitat de gestió dels antivitamines K, tampoc ho han entès. El que és fonamental amb tot això és la formació de pacients. Això que és tan fàcil, aquestes 4 hores de formació i l'atenció que li dediques i el pacient que s'ha recolzat i el carinyo que li demostra l'equip d'infermeria al pacient fa molt més que la INR. Perquè la diferència de percentatge amb rango terapèutic que tenim quan fem autocontrol respecte a quan fem el control convencional és d'un 4 o 5%. Aquest 4 o 5% és impossible que ens expliqui la reducció de complicacions greus, hemorràgies intracranials, hemorràgies retroperitoneals, embòlies sistèmiques o cerebrals, no pot estar explicat per això. Hi ha algo impossible de mesurar aquí darrere, que és l'empowerment del pacient i que passa per la formació de pacients. Per això, quan passem a l'autocontrol, la por gregària que té la gent, oh, ens quedarem sense feina, llavors què farem? No, has de fer una altra feina més important i més fructífera, que és formar pacients perquè sàpiguen fer autocontrol. Imagino que en altres àmbits de la medicina deu passar algo semblant. I fins que els metges no ens interioritzem això, em sembla que serà molt difícil incorporar tota aquesta meravella tecnològica que és el point of care. I el síndrome és un exemple perfecte, perquè ho vulgui entendre. La INR me la mesura perfecta al laboratori central i me la mesura perfecta el coagulòmetre. El que no hi ha és una relació clara entre la INR i el perill de complicacions. Penseu que el 80% de les hemorràgies greus o mortals que pateix un pacient amb síndrome la pateix amb rango terapèutic. Que anar amb rango terapèutic és un perill perquè vas anticoagulat. És a dir, no és tant un problema si estic fora de rango o si estic poc anticoagulat, que sí que ho és, tampoc. No vull menysprear la necessitat de control, perquè en aquest procés és fonamental el control. Però és allò que Hitchcock ne diria el MacGuffin. Sabeu les pel·lis de Hitchcock, que sempre hi ha un MacGuffin, l'halcón maltès, que és qui desencadena la trama, però és igual, que sigui d'or, que de plata, que més gran, que més petit. Pues el control del síndrome en mans dels pacients autocontrolats és el MacGuffin, perquè és el que empodera els pacients a fer les coses ben fetes. Els pacients que s'autocontrolen tenen un 15% menys de mortalitat per qualsevol causa que pacients idèntics que no s'autocontrolen. Això també està publicat. Per tant, aquí està passant algo que se'ns escape. I quan ho volem reduir a mesurar la INR, doncs clar, no ho entenem. És una mica la perplexitat de què parlava aquest company, perquè no entenem ben bé què està passant. Llavors, penseu en aquesta frase. La INR és el MacGuffin del síndrome. Creieu-me. Fet aquesta comparació, jo voldria acabar, si us sembla, una mica aquest debat reflexionant una mica sobre algunes de les avantatges o de les accions que permet les anàlisis prop del pacient una mica més enllà del que és pròpiament l'activitat assistencial. No? D'alguna manera acabem de tractar el tema de l'empowerment dels propis malalts, no? Si voleu, un cert efecte docent sobre els malalts. M'imagino que també li podem atribuir, en el cas potser de la senyora Barau, doncs,
fidelització de clients, si ho permet, en el sentit de que li pot oferir a un client habitual doncs, aquesta anàlisi. Troben que li podem donar algun altre ús a aquestes anàlisis, a part de les pròpiament assistencials que hem anat comentant? Bueno, jo una mica el que et deia abans des del punt de vista del medicament, doncs la bona dispensació dels fàrmacs potser és tan senzill com això, un estreptotest o una, evidentment, amb uns protocols molt tancats i amb una derivació al metge quan toqui i una no. Però potser estem estolviant un ovà i estem fent un bon ús del medicament, en aquest cas, per exemple, dels antibiòtics. El doctor Serrat, sisplau. Sí, en un context diferent, que seria en el context d'un QAP, efectes que nosaltres hem vist a la pràctica clínica serien no tan referits perquè l'usuari no és el pacient en aquest cas, sinó que és el professional intern. No? Jo diria que en un àmbit d'atenció primària hem vist com un servei d'atenció primària d'urgències es professionalitza. Els professionals que estan treballant allà dintre tenen una sensació de poder resoldre més amb el mateix coneixement simplement perquè tenen un element de suport al diagnòstic i això fa guanyar rèdits en el propi professional en quant a aspectes de professionalització de la seva tasca. Per tant, veiem aquí que hi ha un àmbit molt clar de que el professional pot desenvolupar millor el seu rol. I per una altra part, és evident que hi ha un efecte crida per part de la població, és a dir, la població com veu que se li resol el problema, sigui bé per la mesa de suport diagnòstic, sigui bé per laboratori o sigui per radiologia simple, evidentment ve més en aquest tipus de servei perquè està més accessible a casa seu versus anar a un hospital de referència per patologies de mitjana i baixa complexitat, perquè és una mica la missió dels QAPs, és atraure la demanda urgent de mitja i baixa complexitat que no vagi a un hospital i que l'hospital de referència, el servei hospitalari de referència sigui per mitja i alta complexitat. Llavors, això també té un efecte claríssim d'atracció per part de la població. Doctor Souto, sisplau. En la línia d'aquesta pregunta, jo voldria aportar dues dades molt interessants també respecte a l'autocontrol de la teràpia amb antivitamina K. En primer lloc, és una cosa bastant òbvia, és la millora de qualitat de vida. Els pacients que fa 20 anys que estaven anant cada mes al síndrome i de cop ja no hi van més, t'ho diuen. Vull dir que és algo que un pot preveure què passarà, però nosaltres ho vivim. I després hi ha una altra molt divertida, que és l'estalvi de costos indirectes, que mai se tenen en compte quan fem anàlisis farmacoeconòmics. La irrupció dels nous fàrmacs ha fet que les multinacionals que volen substituir el síndrome busquin arguments per dir, mira, és que el pacient que va al síndrome doncs li costa de la seva butxaca. El síndrome el fan gratis a Sant Pau, però has d'agafar un taxi, has d'agafar el metro. El 25% dels pacients anticoagulats van acompanyats d'una persona amb edat laboral, que l'acompanya a fer el síndrome un cop al mes o cada 3 setmanes. Bueno, dades molt fiables d'Itàlia, de Canadà i també d'Espanya i d'Austràlia venen a dir que de la butxaca del pacient, de la societat, perquè a vegades és l'empresari el que ha de donar temps lliure al fill perquè acompanyi la mare el síndrome. El cost indirecte del control a la sanitat pública gratuït del TAO és d'uns 28 euros per pacient i més. N'hi ha qui li costa menys perquè està jubilat i el seu temps és més barat, però n'hi ha qui ha de vindre de no sé on i agafar l'autopista del Garraf que li costa el peatge no sé què. 28 euros per pacient i més, costos indirectes socials, d'haver d'anar a fer el control al centre, on sigui, amb l'autocontrol, això també ho eliminem. Per tant, la qualitat de vida i els costos indirectes també s'haurien de posar en l'equació. Doncs bé, si els hi sembla, amb aquestes reflexions i expressant la meva gratitud per la seva participació i el fet d'haver compartit aquestes experiències amb tots nosaltres, dono per conclòs aquest debat, aquest primer debat, i voldria agrair també l'assistència d'aquest nombrós públic. Gràcies a tots.